Bé, estic contenta d'estar aquí, que m'ho estic passant molt bé. Gràcies, Tomàs. Jo trenco el registre, és intimista, però és que la variació hi ha alguns. Ella és amic. Fa dies que no la presents, ni et sotja de nit. Els ulls llambreguen quan els fites cara a cara, però no hi veus ningú, només el mirall i tu. Ara ho saps cert, intueixes la fusió simbiòtica i acarones aquesta intimitat recent estrenada. Fas bugada i saneges instants arraconats, un tropell d'anys de recet amb ella, distants, i ensuperes amb aquell horitzó impossible on l'oreig lleva les ombres. A la tardor deixes enrere l'irreal, calces un matí i ja no has de tenir cura d'ella. Habita en tu, per fi. Gràcies.